quarts de final d'aquesta competició, la Lliga de Futbol Americà, Lliga Carlsberg de Futbol Americà, en la qual queden encara en lluita per arribar al títol, a més dels dos equips ja esmentats, Trons de Sant Just amb Búfals del Poblenou, els Dolphins de Madrid contra els Falcons de Salt i els Sauris del Maresme, que han deixat enrere els Estics de Terrassa. Comença el primer drive ofensiu amb Emmanuel Lacal, el quarterback de l'Hospitalet, intentant fer jugada de passada. De moment fa jugada d'esprintada i és placat, saca el quarterback pels jugadors. Segon down, 7 yardes. Han fet una bona jugada, un intent d'engany, però la defensa. L'snap, Emmanuel Lacal busca la passada, bona recepció. Emmanuel Lacal esperant molt lluny l'snap, ell mateix fa el punt, Lacal amunt. Atenció a la jugada que es pot produir per part del número 12 dels Boxers. Era Sergio Díaz fent un revers, buscant la jugada exterior, i ha estat placat pel número 22 dels Pioners, David Pasqual, dels seus rivals. Està conduint les accions Tom Joey, el jugador nord-americà, conductor 7, quarterback de l'equip dels Boxers. Jugada d'engany i la recepció sembla que és correcta, del número 83 de Marcus Morcego, un dels jugadors que dimarts que ve entraran en els tryouts, a les proves de selecció que fan els Barcelona Dragons per tal de completar la seva llista de jugadors en l'operació Descobriment, a l'operació Discovery, per tal de cobrir la baixa de Xisco Marcos, que aquest any no continua per problemes de feina en els Barcelona Dragons. Joey en primer down, Xavi Vilaró. I l'acció defensiva dels Pioners. Arribi amb els Barcelona Dragons i triï definitivament qui. Atenció a la jugada d'engany de Joey. Bona passada per Morcego. Els Boxers, juntament amb els Trons, són els grans candidats a disputar la final en aquesta edició de la Lliga. Serà tercer down, 6 yardes pels Boxers. Canvis en la formació defensiva dels Pioners, intentant no veure sorpresos. Joey busca la passada per el número 12 i touchdown. Touchdown dels Boxers de Barcelona. Ha estat concretament Sergio Díaz, que ha buscat molt bé la posició de desmarc i ha anotat els primers 6 punts. Ho veiem en la repetició. Fa una finta, fa una jugada d'engany i que bé ha trobat desmarcat a Sergio Díaz, que ha estat l'autor del primer touchdown. Intentaran la jugada de conversió de 2 punts, el joc extra. Hi ha dues maneres de transformar un touchdown, amb el xut a pals, un punt més, o amb jugada transformada, 2 punts més. Joey que ho intenta, se li cau la pilota al jugador, el número 26, concretament a Xavi Vilaró, que entrava amb força i per tant no transformen els Boxers. 6-0, la jugada queda doncs aquí finalitzada. Dominen els Boxers en el marcador.